Derrota per la mínima del juvenil de l'Adam en la seva visita al Penya Raval. Els nois de Luis García no han pogut capgirar un golaç dels Balears en el tram inicial d'un partit trabat on no han trobat la seva millor versió. La fortuna dels cervesers podria haver estat una altra si haguessin aprofitat l'errada clamorosa del porter local al minut 4, però Aron no ha connectat amb encert la rematada de primeres a la frontal de l'àrea. Els visitants encara s'estaven adaptant al rival i a les condicions del terreny de joc quan han rebut un golaç dels mallorquins en el refús d'un córner. El lateral Rata ha recollit la pilota a 25 metres de la porteria i l'ha clavat a l'escaire amb un gran colpeig impossible pel porter. Aron ha buscat replicar a l'altra àrea rematant una centrada de Lucas des de banda dreta que ha estat blocada per la línia defensiva local. La Penya Raval ha fet de les segones accions la seva millor arma ofensiva i ha olorat el segon amb un nou xut llunyà potent que ha resolt Darwin molt atent. L'Adam ha contraatacat amb una nova oportunitat que ha finalitzat Raül. El control d'Aron s'ha vist dificultat pel bot de la pilota, que ha acabat als peus del migcampista, però el seu xut ha tornat a ser refusat per la defensa. Els cervesers tenien problemes per construir des de darrere davant d'un rival que, amb el marcador a favor, ha reduït els espais i ha limitat amb eficàcia l'elaboració del joc dels visitants. Després del pas per vestidors, Luis García ha fet 3 canvis i ha modificat el sistema, prescindint d'un defensa per buscar un cop d'efecte que no ha arribat. 2 xuts desviats de Kande i Dani han estat les millors ocasions d'un Adam que avui no ha estat a l'altura del partit. El conjunt de l'Estrella generava poc i els Balears estaven preparats per intentar aprofitar els espais que deixava l'equip, abocat a l'atac per sentenciar amb un segon gol que no han convertit. La més clara l'ha tingut Alzina amb una jugada individual al minut 87, que ha obligat la intervenció del porter rival per evitar l'empat. Els visitants ho han intentat fins al darrer alè, però avui no han merescut endur-se els 3 punts de terres mallorquines. Bueno, pues totalmente merecido. Es más, creo que el resultado ha sido hasta corto para lo visto, ¿no? Creo que no hemos estado en el partido en ningún momento. Sí es cierto que hemos tenido una mínima opción de ponernos por delante en el partido. Minuto 4 o 5, una acción de Aarón. Pero bueno, como dices, sabíamos a lo que veníamos, sabíamos el campo que nos íbamos a encontrar, lo que ellos iban a proponer, que lo hacen realmente bien, jugar balón largo, segundo balón parado. Y personalmente no nos han sorprendido, pero sí es cierto que no hemos estado al nivel de lo que requería el partido, de estar tremendamente intensos, tremendamente concentrados. Nos han ganado prácticamente en todas las facetas del juego y al final lo único que hay que darle la enhorabuena al contrario por la victoria y nosotros mirarnos a nosotros mismos, hacer autocrítica, pensar si estoy dando absolutamente todo por mi equipo, que al final es lo más importante y competir también es esto, el venir a campos así, el saber adaptarse y saber jugar también a otras cosas y saber lo que me voy a encontrar. A partir de ahí, pues bueno, a seguir adelante, a seguir mejorando, a reforzar la confianza de los chicos y semana que viene un nuevo reto y una nueva oportunidad de seguir mejorando. Bueno, el partido ha sido, como son todos en División de Honor, para un club como La Peña, muy difícil ganar. El campo nos beneficia por el juego de toque del Adam y hemos intentado llevar el partido a nuestro terreno. Hemos marcado un gol y en División de Honor pues es complicado marcar gol y luego hemos estado bien en defensa y el trabajo de la semana pues nos ha salido, al final cuando ganas ha salido y cuando no pues no ha salido. Un poquito más o menos sabiendo de las virtudes que tiene muchas la Adam y intentando nosotros hacer el juego que nos podía beneficiar. Bueno, durant la setmana hem estat treballant sobre el rival, sabíem on veníem, què ens trobaríem i així ha sigut. Un camp que ells saben jugar-lo, pilotes llargues, segones jugades, el seu joc, i nosaltres hem intentat contrarrestar-lo amb el nostre joc, intentar trobar espais per dintre, ens ha sigut complicat i a la primera part ens hem trobat amb un gol seu, un golaç, un despeje nostre que l'ha enganxat per tota l'esquadra. I bé, a partir d'aquí ells tancats a darrere, buscant les contres, els hem sapigut parar dintre de tot, però no hem estat efectius i les poques ocasions que hem tingut no les hem pogut concretar. I res, només queda seguir, setmana que ve Cornellà i res, pensar en el següent ja. Sense temps per a més lamentacions, els cervesers buscaran recuperar la imatge que van donar la jornada inaugural davant el Girona en el pròxim partit, al camp del Cornellà, dissabte que ve.